Sagunt ja forma part de la Ruta Europea del Patrimoni Industrial. Per això, la Delegació de Turisme, en col·laboració amb l'Associació de Patrimoni Industrial Valencià, va posar en funcionament rutes i tallers didàctics que posen en relleu este patrimoni. Estes activitats es faran entre abril i desembre, l'últim cap de setmana de cada mes. Les cites es concertaran en les oficines de turisme de la ciutat. Estas visitas se hará un recorrido por los principales espacios industriales de la ciudad que se han conservado como testimonios de nuestra historia más reciente y se explicará en qué situación se encuentran en la actualidad. En cuanto a los talleres didácticos, se centrarán en el complejo de la gerencia y darán a conocer de forma lúdica pues, esta singular ciudad industrial. Una experiencia compartida en familia, como ya he dicho, que les pondrá en contacto con la arquitectura, el urbanismo, la forma de vida y, en general, con este patrimonio industrial que tenemos, que es de los mejor conservados. Els veïns i turistes podran visitar en família llocs emblemàtics com el Forn Alt, la nau de tallers, la gerència o el barri obrer. A més, una part dels tallers didàctics es dedicarà a que els xiquets proposen què tipus d'espai els agradaria que fora la gerència. La idea es difundir y poner en valor todo el patrimonio industrial del puerto de Sagunto. Pensamos desde APIVA que la difusión es esencial para poder conocer, valorar y sobre todo proteger. Ja som, i ho hem tornat a repetir en moltes ocasions, un destí turístic consolidat. Podem matisar que ens falta no sé què, però avui en dia nosaltres som un destí amb marques, ben situat, protagonista en l'última fira de Fitur de Madrid, sens dubte, com la ciutat valenciana, de més idees i de major projecció. D'acord? I que ha replegat en els últims temps ni més ni menys que dos rutes del Consell d'Europa, dos rutes europees. La primera, vos ho recorde, la ruta dels Fenicis, camí d'Aníbal, i ara la ruta del patrimoni industrial. Perquè nosaltres ens creiem que som una ciutat de pedra i de ferro, en el sentit que són símbols d'aquesta història llarguíssima que, evidentment, ens situa, jo crec que, com una imatge, no? Com una metàfora del que ha estat la història de la humanitat en els últims temps. Finalment, l'alcalde ha afirmat que el Forn Alt estarà obert al públic aquest estiu, mentre que el Museu Industrial obrirà enguany i el que ve.